Sí? Hola, Su. Ai, hola, Magui, què tal? Com estàs? Doncs mira, tia, estressada, eh? Estressada. Lo de la feina continua igual com et vaig dir l'últim dia. Aquell tio és un pesat, que tot el dia em demana coses per allà. I a casa ens barem tot el dia. A veure, un moment. No pots estar així de tabalat. Has de tranquil·litzar una mica. Ja, bueno, tothom em diu el mateix, però, nena, jo no soc més fa, això, eh? Mira, jo l'únic que et puc dir és que l'altre dia el meu amic Tomàs em va recomanar un curs de meditació, relaxació... Jo l'he fet i m'ha anat superbé. Per què no ho proves? Nena, tu em veus a mi fent relaxació, meditació, tota aquesta cosa? A veure, encara que sigui una mica espiritual i tal, però ho pots provar. Bueno, a veure, estic una mica desesperada, vull dir que ho puc provar i et dic el què. Fem una cosa, jo et passo el telèfon d'aquest noi, parles amb ell, a veure què t'explica i a veure si et convenç. Vale, bueno, provo i et dic alguna cosa. Molt bé, ja m'explicaràs, eh? Vale, d'acord, gràcies. Petonet. Un petó. Adéu. Adéu. Bye.
batxillerat. Què tal? Què tal? Hola, Dani, què tal? Què tal? S'està passant bé? Sí? Molt bé. Com que tenim aquí gent de duda? Molt bé. Què tal? Com estem? Bé? Sí? Sí? Ara, mireu. M'agradaria anar a seguir l'espectacle, aquest espectacle que representa el fi de la nostra temporada musical. M'agradaria anar a seguir presentant-vos aquests músics fa poc, que no l'he dit, que s'acompanyen gairebé cada any, veurem per escoltar-nos. Tenim des de fa 6 anys amb nosaltres, tocant al baix, Xavi Calvet, un gran aplaudiment! No tants com ell, sí, per això, el teu Salvà a la bateria. Quatre anys, em sembla, quatre? Sí, quatre anys, el Marc... Massaguer, que no me'n recordo. Marc Massaguer, la guitarra. Mirena, exdirectora de la Corona i Partit dels Picadors del Cercle, el que acompanya avui a l'UBE. I ara tenim el teclat des d'Estònia, el Gunnar Kalins. Estònia. Més importants que els músics, igual importants o més, les persones que ens ajuden a fer aquest espectacle, com són l'equip tècnic, format pel Xavi Sabú, l'Eric, un aplaudiment per ells. L'equip de Ramon Massissó, que són la Guillem, l'Isidro, l'Isidre, un gran aplaudiment també per ells. I un fort especial, una persona que ha treballat molt també, que ha fet tot el vestuari que veureu, que és el nostre president del Cercle, en Leo Quintana. Leo, per tu! Gràcies, Leo. Ahir vam dir que no m'acollis. Que no m'acollis, ho faré de seguida. Mireu, per aquest espectacle que... o per aquesta obra que ve ara, jo necessitaria alguna cosa de roba que algú que estigués. Per tant, aviam, algú té alguna cosa per deixar, però no sé. Thank you.
Quant de temps! Mollon, tia, com estàs? Molt bé, i tu? Buah, superbé, feia... Jo què sé, cinc mínim, tia, perquè ahir vaig arribar d'Oklahoma. D'Oklahoma? He estat 5 anys. I què feies tu, Oklahoma? Ai, no t'ho creuràs. He estat treballant en una granja. Un moment, tu en una granja? Sí. No t'han agradat mai els animals? Pues ara m'encanten. Què fort, explica'm. Pues mira, vaig acabar d'estudiar i vaig dir, què faig, canvi d'aires, me'n vaig a Oklahoma. Una granja, va, que esto sí, no es una pasada, tía, he flipat. Pero ¿sabes qué? Al último moment m'ha agafat una enyorança. Us troba a faltar amics, família, tot... Com a casa no s'està millor, no? No, però ¿sabes qué he trobat a faltar molt? Què? El menjar. El menjar. Nena, és que jo, el pa amb tomata, la fruita de Lleida, tot lo d'aquí, els caragols, home! Normal. Doncs amb una birra m'ho expliques. Oh, i tant, però una birra d'aquí, a dalt de Catalunya. Oh, i tant. Thank you.
veure... El barret, les sabates... No sé. Escolta, tu, ja t'has emprovat el vestit? No, encara no, però si queden 3 mesos pel casament. Home, 3 mesos, 3 mesos, espavilar, eh? Ja hi has anat, tu? Home, i tant, és moníssim. És rosa i et plantufen un llaç aquí? Fantàstic. Rosa no fúcsia, m'han dit, com el mocador. Bueno, dona, rosa fort, rosa fluix, és igual. Escolta, i a tu et queda bé? Home, i tant. Jo ja hi he anat 2 vegades i a més me l'he fet entallar i ara jo no m'haig de preocupar si sostens sí o si sostens no. Escolta, una cosa, què hem de fer amb la música? Quina música? La del casament. Nena, la música, la música. I ara què fem? No ho sé. Calla, què et semblen uns clàssics? Uns clàssics com què? Com Vivaldi, com Mozart? No, dona, no. Els de tota la vida. L'Elvis Presley, el Sinatra, Mocedades... Doncs ja que ho dius, conec un grup que fa versions d'adaptacions. No sonen els de la plaça de l'altre dia? Em sembla que... Aquell del cantant era tan guapo. Home, guapo, guapo. Home, sí. Doncs em sembla que tinc el seu telèfon, si vols intento contactar-hi. No, tens el telèfon? Sí. Passa-m'ho que ho arreglo jo. Perfecte. Anem, que hi ha molta feina. Saps què? Tira, que anem a provar-te el vestit. New York, New York.
Ostres, tu, quina cua, tu. A la comissió de ball? Sí, nena, sí. Em va recordar tant el nostre ball de graduació que vaig sentir nostàlgia i vaig col·laborar. Jo també hi vaig pensar, en el nostre ball. I tant que hi vaig pensar. De fet, estava pensant en les classes de rock. Sí. Que bé ens ho passava bé ballant al rock. Oh, i érem més joves. Cantàvem, ballàvem. La llibertat que sentíem, eh? Cantat en rock. Sí, sí. Era una passada. Molt bé, molt bé. Els nostres pares em deien que era soroll. És que no hi ha res com ser joves, eh? Anem tirant? Anem, som-hi, som-hi. Està colant, no? Sí, clar. 2, 3, 4, 4, 4, 4, 4. Tant penso que us agradaria sentir alguna cosa nostra, bonica i suau. Però hi ha un petit problema. Nosaltres no fem mai res bonic i suau. Sempre ho fem bonic i dur.
i ballant, eh? Però és que fa molta calor, eh? I estan molt cansats. De totes maneres, acabarem amb un bis, amb un tema que l'any passat el van fer, que també va agradar molt, que es diu Aquarius, del musical Heart.